Ara us expliquem la proposta de com seguirem amb els projectes de transformació de l'entorn. Com molts sabeu, disposem d'un fons que hem dotat amb els excedents cooperatius per poder dedicar a projectes de transformació de l'entorn. Dediquem recursos a finançar projectes que es presentem les persones sòcies i que van orientats a donar resposta als objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides, per atendre projectes dels serveis, de l'entorn proper i del món. Els darrers anys, des del Consell Rector, havíem prioritzat treballar projectes que impactessin en temes d'eficiència energètica i sostenibilitat. Aquest any, la proposta és que triem entre totes les persones sòcies els objectius de desenvolupament sostenible on posarem el focus aquest any i sobre els quals presentarem projectes. En breu, penjarem notícia per informar com farem per l'elecció, per triar els ODS, i a partir d'aquí podrem començar a pensar i dissenyar projectes que vagin en aquesta línia. Posteriorment, totes les sòcies, igual que l'any passat, podrem votar els projectes a finançar d'entre tots els projectes que haureu presentat. Us animem a presentar projectes i a votar quan hagueu d'escollir entre els presentats.